Senyors del PSC, felicitats pel Congrés del PSOE. Com deien en els comunicats de guerra d'abans, sense novetat en el front. Espanya la considereu com un estat plurinacional sense dret a decidir les seves nacions. Oxímoron 1. Segon, reivindiquen vostès valors republicans dins la monarquia. Oxímoron 2. Sense novetat en el front. Som en el segon ple de l'estat de la ciutat d'aquest mandat i la ciutat no ha canviat gaire si ho comparem amb aquest mateix ple del mes de juliol de l'any passat. En canvi, l'Ajuntament sí que ha canviat, a pitjor, perquè les seves finances han anat a pitjor, perquè les maneres de fer de l'equip de govern han anat a pitjor i perquè la gestió municipal ha anat a pitjor. Senyor Paencap, la seva prioritat no és Lleida. La seva prioritat són vostès mateixos, mantenir-se en el poder, fer i desfer al seu gust, sense escoltar ningú, ni els grups municipals de l'oposició, ni encara menys la ciutadania. I mantenir un model de ciutat tan caòtic, difús i inconsistent que posa de manifest la manca d'un model de ciutat. L'estat de les finances de l'Ajuntament de Lleida. Estem en una situació límit propera al col·lapse, tant que s'ha hagut de fer un pla de sanejament, un pla al qual vostès intenten treure ferro, com si fos la cosa més normal, una menudència. Hem de treure ferro al fet d'estar sobreendeutats? Deure més de 200 milions d'euros quan n'ingressem poc més de 160 milions és la cosa més normal del món? No tindre capacitat d'invertir en, com a mínim, els 4 propers anys és una menudència. Ens apareix ara aquí la compra de la Meta. No és el més calent a l'aigüera, és que encara no tenim ni aigüera. No tornin a intentar enredar-nos. Deixin de confondre la gent, hipotecar el que queda d'aquest mandat i part del proper. Cal reconèixer el demèrit que té això d'hipotecar futurs governs municipals que truquem a la porta. La política del qui passa any empeny en els temps que ens movem no serveix i ja no funciona aquest model de fer política. L'accés a la informació arreu ens ha fet molt més lliures. La ciutadania ja no compra segons quines misses encapsulades que ens volen fer empassar. Perquè el pla de sanejament que van aconseguir aprovar en el passat ple amb el vot de Ciudadanos i PP, els socis permanents de govern, és una proposta de perfil baix feta per cobrir l'expedient i vostès ho saben. És molt vergonyant haver de dir que qui els ha vist i qui els veu. Aprovar el pressupost amb un partit amb més de 900 càrrecs polítics entre imputats i engarjolats. Sap de qui parlo, oi? I un altre que l'únic objectiu que pretén és anorrear la llengua, la cultura i la identitat de la nostra nació. També sap de qui parlo, oi? Cal reconèixer, senyor alcalde, que certes aliances són com les armes que les carrega el diable. Vivim l'heredianismo en la més viva i pura essència. Així que a la vista de la situació financera de l'Ajuntament de Lleida, la de l'EMU, el Centre de Negocis i Convencions a la Llotja, el Parc Científic i tots els altres organismes i ens dependents de la paeria, només ens queda dir que l'estat de la ciutat que vostès dibuixen és gris i borrós i sense rumb. I a més, s'estan venent a bocins la ciutat. És la solució que hi veuen a la falta de capacitat inversora de la paeria, que vingui una empresa i faci la feina que li toca fer a l'Ajuntament, a canvi d'explotar i fer negoci amb l'espai públic, el futur Parc de les Arts. Ara ens apareix un procés participatiu amb un expedient que està totalment en marxa. Ens ho explicarà més endavant com ho pensa fer. Que vol privatitzar la friolera de 6.000 metres quadrats durant 50 anys. És a dir, tots els que som aquí estarem bastant calbs. D'aquesta manera estan posant cada cop més la cosa pública en mans privades. Vostès, que van pregonar als 4 vents que remunicipalitzaríem la zona blava. No només han estat capaços de fer-ho, sinó que a més continuen privatitzant l'espai públic. Ho van fer amb els terrenys Onialeque, amb el pàrquing de la plaça Ricard Vinyes, ho volien fer. I crec que potser encara hi pensen amb les basses del Pigat. I ho volen fer amb el ja tristament famós Parc de les Arts, amb el veïnat en peu de guerra. Tenim davant nostre un clot de les granotes 2. Desitgem que la lluita veïnal que s'ha endegat doni els seus fruits. El que és del poble continua sent del poble i per al poble.
Però fixi, senyor alcalde, que tant com aquest gust seu per la privatització ens preocupa la seva inacció. Perquè vostès ja estaven avisats des de feia mesos que probablement caldria un pla de sanejament i tot i estar avisats es limiten a esperar que passi sense tenir un verdader pla alternatiu. Es limiten a continuar gastant el mateix que gastaven i fins i tot tenen la gosadia de fer uns dies abans de presentar el pla de sanejament una roda de premsa explicant que enguany es gastarien més diners en les festes que anys anteriors. A banda de no ser veritat, ja que el mateix que tenen pressupostat per a les festes populars del 2017 estava pressupostat per les del 2016. És bon que es gastaran molts diners en festes populars, és a dir, en activitats populistes, i 15 dies després diuen que s'ha de contenir la despesa. Però en què la contindran? En torronades? No, en inversions. En una ciutat on es paga l'IBI tan car, s'ha de poder garantir que es poden fer inversions. No només pagar despeses de funcionament i poca cosa. En una ciutat on encara hi ha mancança d'equipaments públics, s'ha de ser capaç de fer que aquests siguin de la ciutat i per a la ciutadania. I, sobretot, no s'ha d'esperar que les coses s'arrangin soles. Joan Fuster va dir que la política o la fas tu o te la fan. Vet aquí on ens porten unes finances municipals ruïnoses. I què direm de les maneres de fer del seu equip, senyor alcalde? L'any passat ens queixaven d'una pràctica seva i el seu equip de govern plena d'incompliments, arbitrarietats, improvisació, poca sensibilitat, retenció de la informació, manca de voluntat de buscar consensos. Els dèiem que els havíem sentit moltes vegades l'expressió s'ha aprovat, però ho farem. Ens queixàvem de la seva pràctica habitual d'evitar o retardar els compliments d'acords que no són del seu gust, de les seves, que en diem col·locament, alcaldades, de la seva mala planificació, de la seva poca previsió, sobretot en contractació, on abusen de les pròrrogues de contractes perquè no tenen els plecs de clàusules per a una nova licitació preparats, els quals haurien de donar compliment a les clàusules socials aprovades en ple o en comissió. Ens queixàvem de poc rigor, de l'incompliment sistemàtic de promeses fetes en públic i de més coses que no direm per no menjar-me el temps. Doncs des del Pla de l'Estat de la Ciutat de l'any passat han anat a pitjor. Ja ho hem dit al principi, no només continuen els incompliments, les arbitrarietats, la improvisació, la poca sensibilitat, la retenció de la informació, la manca de voluntat de buscar consensos, la pràctica d'evitar o retardar el compliment dels acords, la mala planificació i la poca previsió, el poc rigor, l'incompliment sistemàtic de promeses fetes en públic. Ara tindrem una nova inauguració del tema del Museu del Clima, per posar un exemple, que vistes les fotos no sé qui inaugurarem, però bé, no només no han deixat de fer-ho, sinó que ho fan corregit i augmentat. És per aquesta raó que al ple d'avui presentem una proposta de resolució que exigeix el compliment de diversos acords presos i no executats. Per què incompleixen acords unànimes, és a dir, votats de l'any passat ençà per tots els membres d'aquest ple? L'acord de fer les compres i contractacions ètiques i socialment responsables, els acords de redactar, revisar diversos plans estratègics, l'acord de planificar i després avaluar el pla d'acció per a una energia sostenible, l'acord de no fer cap actuació al pavelló de Santa Cecília, ja tenim les cintes amb les màquines que deuen estar trucant a la porta, sense cap informe previ, l'acord de promoure la revisió del mapa escolar de la ciutat i més acords. La llista és llarga i no hi cap a la meva intervenció. Fa 15 dies a la Comissió de la Transparència es va aprovar la redacció d'una ordenança municipal per al bon govern i la transparència. Com que el PSC havia votat en contra, la senyora Mínguez va dir s'ha aprovat però no ho farem. Negar-se a acatar un acord votat, la senyora Mínguez pot deixar de respirar si s'enfada, però no vostès, no poden negar-se a aplicar un acord fruit d'una votació. Bé, sí que poden, ho han fet, però és una presa de pèl, un abús i sobretot una indignitat. Com és una indignitat que a Lleida encara hi hagi carrers amb noms franquistes, una indignitat i un nou incompliment flagrant amb la memòria col·lectiva de la nostra ciutat i amb la llei de la memòria històrica. La societat lleidatana ha anat encara més malament, ja que, per exemple, han incomplert l'acord amb la Cambra de Comerç, Federació de Comerç de Lleida, PIMEC i Federació d'Hostaleria per a la redacció d'un estudi sobre l'impacte social de la implantació a Lleida de les noves superfícies comercials i la redacció d'un pla director estratègic per a la potenciació del comerç local a la ciutat. Es va firmar el 29 de juny, s'havia de fer de forma immediata, un any després, res
de res. Però pitjor que incomplir els compromisos és incomplir els acords firmats i mentir. I vostè, senyor Ros, han incomplert acords firmats, els acords per als pressupostos del 2016. Insisteixo, firmats. Això es diu faltar a la paraula donada i rubricada per vostè amb el nostre grup d'Esquerra. Ens van mentir en això i ens han mentit en altres coses, diverses vegades. I no només a nosaltres, sinó a altres grups i als ciutadans. A ells també, per exemple, quan els han dit que la proposta del Parc dels Arts s'havia consultat als veïns. Es pot mentir dient falsedats o dient el contrari del que es pensa. Però també es menteix quan s'oculta informació, quan es dona parcialment, perquè sembla una altra cosa, quan hi ha opacitat, i per aquí ens han mentit. Fins al punt que ens hem vist obligats a anar a la Comissió d'Accés a la Informació Pública, anomenada GAI. Els hem demanat la informació que demostri que l'Ajuntament deu diners a la concessió d'aigües i, per tant, que justifiqui la pròrroga del contracte i l'augment del preu de l'aigua. I hem hagut d'anar a la GAI perquè no ens l'han donada. Ens hem demanat informació sobre el que el gasta l'Ajuntament en publicitat i comunicació. I hem hagut d'anar a la GAI perquè ens han donat uns quadres amb dades incomplertes. Amb aquests arguments i amb les mentides que han dit sobre el pla especial de l'estació, sobre la llotja, sobre la remunicipalització dels serveis, que resulta que la llotja es pot fer però la zona blava no, i sobre altres coses, i vostès continuen dient que són els campions de la transparència. Acabem l'anàlisi de l'estat de la ciutat parlant de la seva manca d'un model de ciutat que respongui a les necessitats reals de la ciutadania i a les noves formes de governança. I només parlem des d'un punt de vista urbanístic, sinó des de la perspectiva més global, perquè la ciutat no és només edificis, carrers i places. Parlem de model urbanístic, de model mediambiental, de model econòmic productiu, de model cultural, de model educatiu, de model de serveis públics, de model d'espai públic, de model cívic i social. Tot és un. I en tot hi tenim desencontres. Telegràficament, des del punt de vista urbanístic, el seu és el model de l'especulació, el model privat, com ho demostren els exemples de Torres Salses i el que vostès volen anomenar Parcs de les Arts, en què no s'ofereixen les possibilitats de l'espai públic per als usos del gaudi, lleure i promoció de la salut. El seu model mediambiental és les no polítiques que no planteixen una revisió del pla de mobilitat de la ciutat, que és el que va més lent. Durant més d'un any amb reunions i estudis i mentre els més de 6.500 treballadors dels polígons de Lleida no disposen d'una opció de qualitat d'accés als polígons amb transport públic, havent de disposar de 2 cotxes i la família treballa en els 2. Aquesta càrrega imprescindible comporta una pèrdua de poder adquisitiu per a les llars de treballadors. Això es va atacar fa uns anys amb una prova pilot d'un bus als polígons. Era una arrencada, d'això fa 10 anys, i cap proposta de millora. El desori del model urbanístic del centre històric amb una constant de pedaços i pedacets on tenim el trist rècord de visites d'arquitectes, urbanistes que restauren centres històrics d'altres ciutats d'arreu i venen a visitar-nos per dir als seus alumnes: veu el que han fet aquí? Doncs això és el contrari que cal fer per tal de restaurar un centre històric, ja que aquí el concepte restaurar és enderrocar i fer aparcaments per a cotxes. El model econòmic productiu és el de la inversió en l'aparença i la dubtosa efectivitat. Parlem de Smart City però no se la creuen, per a vostès només una qüestió de noms. Defensen el parc tecnològic i el gran nombre de llocs de treball que han generat, però cal preguntar-se de quina qualitat són. I diuen que defensen el comerç local, per la veritat és que fan coses en la direcció contrària. Ser comerciant o propietari d'un establiment a l'eix comercial és com ser un veí de la vella Numància, esperar l'assetjament de l'arribada dels corps especuladors de Torres Salses per matar l'eix comercial, a mode de muralla que els anirà ofegant i encarjolant. En la vessant cultural, la seva idea és la no política cultural. Moltes propostes inconnexes, sense criteri, efectista. I quan es parla de parlar, i quan es tracta de parlar de política cultural, l'externalitzen la redacció d'un pla estratègic. El model educatiu és d'una ciutat educadora amb moltes escoles bressol municipals i algunes ludoteques. Senyor Baiget, em quedaria escoltant-lo tota la vida, però porta 14 minuts i mig. Ara acabo, vostè n'ha gastat 29. En el seu model de serveis públics, vostè, senyor Ros, prioritza clarament la gestió privada i el camp dels serveis socials més que la privada, privativa. Donen tota la gestió a les entitats religioses del seu credo. I a Lleida hi ha altres alternatives. I en la vessant cívico-social, la participació de la ciutadania en la presa de decisions fa por. Es vol mantenir el teixit cívic adormit, ocupat i desinformat, com s'ha vist a l'afer del terreny al camp d'esports, el que vostès volen denominar Parc de les Arts. I, de moment, això és tot, senyoria. Gràcies, senyoria. Té la paraula